Torredembarra té el compromís de l'Estat de regular el trànsit de la Nacional 340 al seu pas pel barri de la Marítima amb semàfors. És una reivindicació que ve de lluny i que vol ordenar la mobilitat i millorar la seguretat per a vehicles i vianants en una cruïlla delicada. La gratuïtat de l'AP7 ha ajudat a rebaixar el volum de trànsit en aquest tram, fet que facilita la implantació dels semàfors. El Departament de Carreteres ens va dir que més s'estimava esperar a la gratuïtat de l'autopista per poder veure quins fluxos de vehicles hi havia, a veure si quina solució seria la més idònia. Vistos ara tal com funciona aquest tram de carretera, pensen que un semàfor no seria un impediment massa greu per la circulació i que seria una bona solució per gestionar el trànsit d'entrada i sortida, i aquesta és la proposta que han fet. Ara s'ha d'acabar d'estudiar els ritmes dels semafòrics i també han de fer una qüestió pressupostària, analitzar com ho han de posar. La voluntat d'instal·lar el semàfor s'ha expressat en una reunió en presència del subdelegat del govern, que també ha servit per acordar que l'Estat, de qui depèn la carretera, cedirà a l'Ajuntament de Torredembarra el manteniment de la rotonda, que hi ha uns metres més enllà d'aquesta cruïlla i que dona una entrada al municipi.